Jo crec que me trobo un moment ara mateix d'entrar a la maduresa. Tens aquesta sensació de ja haver fet 50 anys, de que comences a veure aquells que són 10 anys més grans que tu, que ja comencen a preparar per jubilar-se laboralment, i veus aquells més joves que empenyen, i jo crec que estic en un moment, no sé, una estranya calma, una calma xitxa, diuen aquells que van en barca. Com si haguéssim passat les zones grosses, o com si ara quan mos ve una zona grossa ja no mos fa tanta por, com que ja estem un poc avasats. Me noto un poc curtit, si no és una paraula immodesta. Sí, normalment, ara duc aquests veots i aquesta cosa deixada per un personatge que he de fer, però sí, me trobo jove, me trobo amb ganes, però és un tipus de joventut diferent. No és aquella joventut hiperactiva, desbotllada, que s'havia de menjar al món, sinó que ara com si ja haguessis après a manejar la forqueta a la guineveta i diguessis, mira, el món menjarem, però una bocinadeta darrere l'altra, i cada bocinada l'hem d'ensaborir bé, i l'hem de rovellar bé, i l'hem d'engullir bé, i pair bé, sobretot. Com si volguéssim fer menys coses, però gaudir-les més, passar més gust de fer-les, i fer-les més bé. Ara començam la temporada, és una temporada il·lusionant perquè tornem a organitzar com a eix central de la temporada el Festival de la Paraula. Des de Produccions de Ferro ja fa 12 anys que organitzem aquest festival, que és un conjunt d'activitats relacionades amb la dramatúrgia contemporània. Tenim des de trobades amb experts en el tema, grans dramaturgs que duim de fora generalment per compartir amb ells jornades de formació i de conèixer més la seva obra. Després programam uns quants espectacles, però sobretot programam espectacles de nova creació. Per tercer any tornarem a tenir el projecte Literactua, que és un projecte que encarregam a 3 autors dramàtics que facin la dramatúrgia d'una novel·la curta, i després un equip fix de 3 actors durant 3 mesos aixeca les 3 peces i llavors se distribueixen per diferents escenaris de Mallorca. I com a companyia tenim els espectacles que teníem fins ara. Enguany, com a companyia, només farem aquestes estrenes relacionades amb el festival, sinó que tenim el Jorn del Judici, Aquell carrer, a Corà, que continua, Els dies bons, que continua. No basten mai, perquè tots aquests projectes ocupen espai mental, i quan menys t'esperes te compareix una idea d'aquestes o te compareix una feina per fer. Jo crec que la base és fer feina amb un equip de gent molt solvent, la Cristina Bugallo, la Fàtima Riera, la Carme Mengual, l'Oliver Ocler, i tots els actors que fan feina en la nostra companyia, en aquesta línia Florian, Albert Triay, tots els que seria una llista molt llarga. El fet de poder fer feina amb gent tan bona, gent tan implicada i gent de tanta confiança fa que tots els projectes puguin sortir. Seria molt pretensiós per part meva intentar fer veure que ho faig jo tot sol, ni de molt. El teatre balear té una mala salut de ferro, no se morirà mai. Tenim problemes endèmics, que no em portaria a fer la llista, però que podeu imaginar, de finançament, d'estructuració de tot, però jo crec que és un moment delicat, en el sentit de que tota una generació està a les portes de la jubilació, sobretot a nivell de programadors. Els principals programadors dels principals teatres de Mallorca són una gent que duen 25-30 anys fent la feina i estan a punt de jubilar, i aquest relleu serà molt complicat. I després hi ha no sé si dir-ho crisi, o hi ha un tema en les companyies productores, que crec que hi ha més artistes que companyies per assumir aquest talent. És a dir, hi ha poques companyies que se puguin dedicar a fer de productores per artistes que tenen un projecte. I això és complicat, perquè això limita molt la capacitat de creació que tenim aquí. Jo crec que tenim molt d'artistes, crec que hi ha talent, però són talents individuals. I si pretenem que cada artista se munti la seva productora per treure endavant els seus espectacles, això és inviable. I crec que ara estem en un moment en què diferents productores ho han deixat anar per desil·lusió, o perquè s'han dedicat a temes més rentables econòmicament, o per el que fos. D'altres també estan a punt de jubilar, i és un moment delicat. Jo crec que és un moment de transició generacional, no només del teatre, sinó en general de la societat. Potser ho veig així perquè ja n'he fet 50, però jo crec que la manera de relacionar-nos amb el públic és molt diferent. Aquell públic, podríem dir, que ens ha seguit tota la vida i està envellint, i tenim un gran tema d'arribar a públic més jove, i aquest públic més jove és absolutament diferent. Nosaltres ens dirigim a públic que no feia servir les xarxes socials, que vivia a dins un món analògic. Ara els
els impactes digitals que té la gent jove, és molt difícil competir amb un teatre en dues dimensions, que no té aquesta profunditat, i li hem de saber donar això, fer espectacles estèticament atractius per la gent jove i trobar temes que siguin atractius, acostar-los. És tota una qüestió generacional que crec que ens durà molta de feina. Les administracions haurien de ser molt intel·ligents, que és temps abstracte que deien les administracions, que jo considero que no només són aquells representants polítics interins, sinó tota la gent que fa feina des de l'administració pel nostre sector. Nosaltres som un sector absolutament intervingut, és molt mal de fer feina fora de les institucions. Jo quan veig la gent que diu esteu supersubvencionats i tal, bueno, mireu les companyies aèries o mireu qualsevol indústria o qualsevol sector de l'economia que no estigui afectat per l'acció de l'administració. Però en el nostre cas crec que hi ha determinats funcionaments que no és perquè hi hagi molta de burocràcia, és que hi ha molta lentitud i molta incompetència i que és increïble que presentes una justificació de qualsevol cosa i te demanin a veure un tècnic que feia en aquella funció. Dius, bueno, és que si no encenen el llum la gent no me veurà i no podré dir el meu test d'entrada. Jo crec que fa falta una sacsada i un pot de brillo, un pot de llanes, un pot d'energia, perquè és molt bàsica la feina de les administracions. És veritat que no pot arribar a tothom, hem d'intentar que, ja que no arribem a tothom, tenir organitzat el millor de bé possible perquè el màxim de gent pugui mostrar el seu talent. Això seria el seu, i que el màxim de públic s'hi pugui costar. Però aquesta sacsada no sé qui l'ha de donar ni com. Un bon motiu per anar al teatre, jo que pas molt de gust d'anar al teatre, crec que seria aquest, intentar anar a passar una estona de gust, sobretot de calma, de deixar el mòbil de fora, de seure-nos allà, de centrar-nos en una història que la mos conten a poc i que aquesta a poc mos pot accelerar el cor moltíssim. Jo crec que és això, intentar anar a cercar aquest moment de calma, i crec que dins un teatre se pot trobar aquest moment de calma d'aquest món estressat que vivim. Deixem el cotxe a la porta, entrem tranquil·lament, mos seiem tranquil·lament, si podem arribar 10 minutets abans perfecte, i deixar que la història mos convenci i deixar-nos seduir per aquella història. Jo crec que com a moment de calma és un gran consell. I espectacles que no siguin de la nostra companyia, que siguin bons. Són molt bons perquè els altres, perquè nosaltres ens esforçam molt per ser tan bons com els altres. No ho sé, jo darrerament he vist Tots ocells de la Perla 29, que són un poc el nostre referent, i seria una gran recomanació. Però a nivell balear, es Batmunt o qualsevol espectacle que faci Héctor Seoane, troc que és un actor de dalt de tot, que està en estat de gràcia. En Sergi Baos, en Paradís, està en estat de gràcia. I ara que van d'estrenar Taula Italiana, en Naina Frau, una de les actrius més importants que ha donat aquesta terra, en Esperança Font, i que xerra un poc d'aquest relleu generacional també, perquè hi ha Alba Flor i Nan Parelló en el mateix espectacle, xerra de dones, xerra d'actrius, xerra de relleu generacional, i l'ha produït una companyia d'aquí, amb uns autors d'aquí, en Rafa Gallego i en David Mataró, i jo crec que és una bona recomanació. No aniria a veure Corà perquè com que ja se n'ha parlat tant, ja crea una expectativa tan grossa que allò quan la veus trobes que és poca cosa. Jo crec que aniria a veure Aquell carrer, perquè és una història d'Antoni Gomila, però va referida a les relacions dels veïnats en el seu carrer, que són les relacions de veïnats a qualsevol carrer, a qualsevol finca de pisos grossa. Jo crec que si fem teatres per construir una societat, per construir un poble més amables, més habitables i que hi hagi millors relacions entre tots, i hem de començar amb els que tenim més a prop. I Aquell carrer és un clam a dir bon dia en el veïnat del teu carrer, a ser una mica simpàtic, a granar a davant que teva, si és de l'Ajuntament aquell dia no hi hem passat, o com a mínim a no embrutar-lo, o com a mínim a desar el teu frontis i treure dos cocials, cosetes així, cosetes senzilles de valorar la humanitat. I l'Antoni Gomila el fan a Catalina Florit, que és una actriu extraordinària, per tant, si no vol agradar Antoni, n'hi havia per a Catalina. Vivim una societat polaritzada, absolutament, i com més va més. I jo de vegades entro molt poc a Twitter, però quan entro, de vegades un tema m'interessa, les dues primeres respostes són interessants perquè aporten o contradiuen o el que sigui, però a partir de la tercera o la quarta ja és una guerra. I les persones humanes actuen moltes vegades per imitació. Tu vas a una ciutat d'aquestes europees, riques, guapes, i no se t'ocorre tirar un paper en terra. Dus el mocador dins la mà migdia fins que trobes una paperera. Arribes a Manacor i el primer que fas és tirar un paper en terra perquè és el que veus. Creus que són els avis d'aquella gent. Per tant, jo crec que ara
estem entrant en un món d'absoluta polarització, perquè el que s'adú és això, tu ets blanc i jo soc negre, i el que s'adú és a ser superoriginal en les teves propostes, perquè has d'anar a cercar tot el que puguis dir contrari d'aquell. I jo crec que hi ha molt pocs espais, més enllà de saber què és la veritat o no, o quines dades són reals o no, tot els fake news i tot això, trobar espais de calma, de reflexió i de fer feina en comú per un tema, això cada vegada és més mal de trobar. Si seguim per aquí, malament. El tema del català és gran exemple d'això. Sembla que perquè vulguis xerrar en català ja hagis de ser l'enemic d'aquell interlocutor que tens. A mi m'agradaria viure en un país tranquil, en què la gent se pogués expressar, només faltaria, però sembla ja que si no dus tal bandera o tal altra penjada en el teu cotxe, si no estàs posicionat amb això, malament. I si aquell és així, tu has d'estar en contra. I en el tema de la llengua a mi me desespera, perquè m'entristeix molt, perquè ho trobo una pèrdua de riquesa humana, una pèrdua de relació humana. A mi m'agradaria que parlar català en el Congrés fos un símbol de normalitat i de que la gent respectés més aquells idiomes i que quan una persona ve aquí i qualcú, un cambrer, li xerra en català i que no tingués una mala resposta, sinó que fos una cosa habitual. Ah, clar, allà xerren aquesta llengua, per tant és normal que se comportin jo així. Jo m'agradaria que hi hagués aquesta normalitat, però que s'interpreti que, per exemple, parlar en català en el Congrés és una afronta, i és una ofensa, i és una baixada de calçons que van per mes i tal, el trobo un desbarat, però ja estem en el tema aquest de la polarització i l'enfrontament. El mateix tema se pot encarar des de l'enfrontament i des del diàleg i la concòrdia. Lo d'Israel i Palestina és un altre desbarat, lo d'Ucraïna és un altre desbarat, i tant de desbarats que hi ha en el món que no sabem quins són ara mateix perquè no surten cada dia en els diaris, però tan difícil és dir en Putin me envina i l'altre me envina. Com és que tu què vols? Tant de petroli, qui és qui té el guany aquí? No sé, però xerrar de les coses normals, però clar, si l'exemple que mos donen és si tu no estàs d'acord amb jo, entraré i te bombardejaré, jo donaré bombes a l'altre perquè les te tiri tu. Què estem ensenyant? Estem ensenyant a resoldre els conflictes a bastonades i així estem.